El tabac és la causa del 90% dels càncers de pulmó que es diagnostiquen. Segons l'informe anual de Societat Espanyola d'Oncologia Mèdica, durant el 2017 va tornar a estar a les posicions més altes quant a incidència i mortalitat. Nous tractaments com la immunoteràpia o teràpies dirigides amb menys efectes secundaris i més supervivència obren la porta a l'esperança. Abans havien de ser tumors molt petits o tumors que fossin molt fàcilment operables per a poder ser curatius, però cada vegada més aquests pacients, doncs, bueno, no parlem a vegades de curació completa, però sí que parlem de cronificar la malaltia, de manera que viuen molt més temps en una condició de vida molt més bona. Per tant, bueno, són molt bones notícies i aquests canvis han sigut doncs, pràcticament en uns anys cap aquí. Vull dir que això encara ens dona que la ciència està canviant tan ràpidament que cada vegada anirem a millor. Així ho han explicat els oncòlegs Àngela Moreno i Lluís Borràs a la Cambra de Comerç de Tortosa dins dels actes del 25è aniversari de la Lliga contra el Càncer i coincidint amb el Dia Mundial del Tabac.